Jo soc Martín Pérez Pérez. Jo nací en el 24 d'octubre del 27. Mm-hmm. 27. Mare meva! Entonces vostè va conèixer la guerra així en Nules, sí, jo, i tota jo la pesca. Vaig prendre, en 7 anys vaig prendre la comunió així en Nules. Mm. En Nules. Després ja va vindre la guerra, clar. Ja no vaig poder estudiar molt perquè clar. No d'això. Sí, m'ho pensé. Vaig fer, hasta els 8 anys vaig estar en l'escola, després ja vindrà l'això, als 9 anys ja estava a la guerra, clar. I després ja no vaig poder estudiar molt tampoc, però vaig estudiar les 4 regles justetes per poder-me defendre, sí. I ja no he estudiat ja res més. Després, pues, com va vindre la guerra, pues, vam tindre que treballar, als 12 anys ja estava jo treballant al camp, perquè no us obligava, no teníem ningú recurs perquè estava tot molt malament, acabat la guerra, tot això. Després ja anàvem creixent i allà als 14 anys o això vaig començar ja a dependre música, que m'ensenyava el senyor Pedro Tel, que era director en Artana, un gran professor que no me s'olvidarà mai, estava molt agraïdell, molt bo. I després, pues, me vaig passar 3 mètodes de solfeo i, en fi, m'anava molt bé. I quan ja estava a punt de tocar el clarinet a la banda, pues, mon pare me va dir, no, tu un acordeón, que així necessitem que guanyes diners. I jo, pues, ho vaig agarrar amb molta il·lusió. I vaig, pues, vaig començar a tocar l'acordeón. D'això, i vaig dependre, en comptes de dependre el clarinet, pues vaig dependre l'acordeó. I ja me vaig dedicar a fer algun ballet, a fer d'això, i me buscàvem pa quan era la festa dels quintos, quan hi havien, que te diré, festes que... D'això, després ja me dedicava a anar a les bodes, clar. A les bodes, que encara, entonces no n'hi havien com ara n'hi ha, pues, els pianegestos, els cantants, i això i fan, pues me tocava anar a mi, me pujaven allí, en una taula, posaven dues taules, jo me posava dalt de l'això, l'acordeón, amenitzant, estos menjant, jo ja tocant. Ja tocant l'acordeón, vale? Pues ja està. I clar, pues, passa el següent. Jo com dic, pues, jo vaig al camp després, i les mans no me van bé, jo necessitaria alguna altra cosa perquè m'ajudarà a poder viure. I entonces, pues, una germana meva me va regalar una càmera de fotografiar, de caixonet, que no era molt d'això, però jo, pues, me vaig aficionar a això. I per això m'agrada, això pot ser una bona ajuda per l'acordeó, això. Vaig a tocar un poquet de la boda, un poquet d'això, pues vaig a fer-me fotògraf. I clar, pues, jo al agarrar la Xina dic, bueno, i com faig jo les fotos? I clar, pues jo feia fotos en això, i el senyor Escrits, que era un gran professional, ha sigut el millor fotògraf que ha conegut, és un senyor molt d'això, que hem tingut sempre molt bona relació, han sigut molt bo, i és molt bo. Pues ell m'ajudava, me revelava les fotos, i jo, pues, anava venent, anava fent coses, però passa el següent, que després, pues, clar, pues, jo tindria que fer un curs. I pues, vaig a fer un curs per correspondència. I entonces, pues, tenia un cosí en Barcelona que li dic, que vaig a fer-te la competència, que vaig a fer-me fotògrafo. Ja, això com és? I entonces diu, mira-te'n pa que sí. Diu, no faig el curs per correspondència, que tot el que t'ensenyaran a tu en el curs, en 15 dies te'n faré jo. I vaig anar allí, pues sí, però va fer d'això, i ja me vaig il·lusionar un poquet. Però com era músic, pues jo tocava, que vaig tocar a l'orquestra Dumbo, tocava això, i tocava tocava l'acordeón. I me van buscar per l'orquestra d'un circo. Un circo, mare meva. Un circo, dic. Pues vale, pues aniré a veure què és. I entonces, pues, vaig anar, que vaig a córrer tot l'Ebro amunt,
vaig estar 6 mesos tocant a l'orquestra, que em deia, tu ja no saldràs d'aquí, tu aquí ja t'has liat aquí, ja. No, jo el que volia era guanyar diners per ser fotògraf. Vale, no. I entonces, fa una escala meva, mirava jo els escaparates dels fotògrafos, a veure com això, el que m'interessava a mi era la fotografia. Claro, claro, claro. I quan vaig vindre, que vaig guanyar 15.000 i pico pessetes, estava ben pagat, no? Sí, doncs això. Pues vaig comprar el traspàs d'una paqueteria i una perfumeria, i en aquests diners pues ja me vaig alegrar, i el que me va ajudar el meu cosí, clar. Ja me vaig comprar una camareta, i també, com no tenia molt d'això, pues vaig comprar ja una retinete, i en això pues vaig començar. Després ja vaig comprar una rèbola, que era un poquet millor, però tot en blanc i negre. Clar. I entonces pues vaig comprar un laboratori de blanc i negre, i ja intentava revelar-me jo, com ja me ho havia dit el que he deixat, pues jo dic, pues intentaré de poder-me-les revelar, i aixina pues adelantaré-me això. I vostè retocava i feia totes les... I entonces pues claro, tenia que fer-me les fórmules, jo me feia les fórmules, i per veure, quan m'eixia una foto molt dura, molt forta, molt d'això, dic, bueno, ja sóc, per què no podria jo millorar-ho d'una forma o altra que poguera suavitzar-la més? Doncs m'estudiava les fórmules, que així tenia jo així un d'això de fórmules de revelat. Mare meva, saps? Que maravilla. I tenia, veus, així en aquestes cubetes, sí. En aquestes cubetes revelava. Clar. En aquestes cubetes revelava jo això. Posava la casa. I després, pues, tenia així el D76, que era el més famós, però el meu cosí me va aconsellar un altre que era encara més això. I entonces, pues, tot lo que n'hi havia això, pues, jo m'ho estudiava aixina. Clar. Però això ja anava avant. Després ja va vindre el color. Ostres. Després va vindre el color, i ja, perquè en el blanc i negre jo retocava molt. Clar. En un llapis que tenia molt de pols i molt d'això, retocava molt bé els negatius. Entonces llevava les arruguetes a les cigues i les deixava guapetes. I entonces ja venien perquè, ai, no, que jo vull que era que me lleven això, allò. I així no com ara en el digital ho fan en no res, entonces no, entonces tenies que fer això. Jo tenia que fer composicions, tenia que fer coses que t'hi diré. Juntava la meva senyora, pas descansa, pobra, doncs no li agradava prendre el bany. I no d'això, i no se posava mai un banyador per prendre el bany. I un dia dic, sí, pues vale, jo com anava en la camareta per la playa i anava fent-li fotos per això i feia xiques amb traje de bany, molt decent, molt d'això, molt bé. I entonces què passa? Pues jo en el laboratori li llevava la cara d'aquella xica i posava la de la Madonna. Diu, mira, el dia que vas prendre el bany, que tu, que no vas voler que te vera, mira la foto. Això no sóc jo, sí que eres tu, mira, sí, oi? I feia coses, feia composicions, hi havia un d'això, per això tenia un amic en Borriana, que era també de l'acordeón, i estava la seva dona posant la baixina, i ell estava en la baixina tocant l'acordeón. Era una composició, de les que ara ho fan fàcil, però entonces no era. També, doncs era complicat, sí. Entonces era complicat. Sí. Feia muntatges, el blanc i negre, jo l'ha dominat, el dominava prou bé, molt bé. Però no estava mai satisfet, jo volia sempre més. Bueno, és el que toca, és el que toca. Jo sempre he dit, i ho dic encara, que una foto bona, sempre la veus bona, però se pot millorar. I tens que millorar-la. Jo era molt exigent. Jo era molt exigent en la faena. Que meravella. I tenia que, com t'hi diré, volia fer-ho millor encara. Perquè una vegada me va passar... M'han passat casos també a los raros, perquè vaig presentar, quan me vaig fer un dia una foto divina, perquè anava al camp i jo agarrava així, no tenia ni fotòmetre, ni telèmetre, ni de res, la càmera, tenen càmeres d'això. I el que passa és que després
Pues eixia el camió i veia la llum, em posava a mirar les ombres d'això, dic, pues bueno, pues això, en un 5-6 o en un 8 o en un d'això, pues jo va agafar, pues ja va bé. A ull? Vaig a tirar sí, així. Sí, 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 sí. I jo agarrava i posava això i m'eixien bé, o potser m'eixien fortes, clar, o això, clar, i això, clar, clar. Si m'eixien fortes una nit me vaig desvelar un poc per una foto que no m'havia eixit bé, tot i qual. Dic, pues bueno, pues si jo fera, jo li posarà més metol o menys metol o més hidroquinona o això, perquè pesàvem els productes, els fèiem i els pesàvem en un peset de safrà, que tenies que ficar-li un gramet, dos gramets, d'això, 100 grams, això, i tot pesaet en un peset d'aixòs que n'hi ha, que encara el tinc, encara el conservo. I me vaig a això i vaig aconseguir de que aquesta foto l'ha fet més suau de lo que m'havia quedat. Ostres. O sigui que en aquestes coses teníem molt això, teníem molta faena i anàvem fent. Que bé, que bé. Bueno, després ja, quan va vindre el color, pues ja, jo ja quan vaig passar de la paqueteria que tenia, clar, clar, ja me vaig casar, clar. Vaig casar i ja mos vam muntar en el carrer Major, en un piso, vaig alquilar un piso i vaig muntar un estudi a lo modern. A lo modern vaig anar a la Natcher, que me va ajudar molt, me va financiar els d'això perquè no tenia molts diners. I entonces pues dic, ja, si me ho arregles, dic, llévate lo mejor que hay aquí. Claro. No vayas con cosas de eso. Llévate lo mejor, si no lo puedes pagar en un año, lo pagarás en dos. Pero tú llévatelo y trabaja a gusto. Y una cámara naca, d'aquelles d'això, d'això, plaques de TG-18, plaques fotos... de TG-18, de TG-18 fins a 4x4, els carnets. Clar, clar, clar. Els carnets els fèiem també en eixe, sí, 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 en eixe tamany. Claro, no gastaven el 35 mil·límetres, no gastaven. Sí, i allí en l'estudi no feia res de 35 mil·límetres. Ja feia tot en placa. Clar, placa de celoide. Grandíssima, sí, sí, sí. Perquè antes eren plaques de cristal i tot això, sí. Això jo no ho he tocat. Clar, molt antic. Jo he tocat ja la placa d'està. Sí. I clar, pues l'agarrava jo i la retocava, perquè jo tenia prou pols per això i molt bona vista per poder-la deixar. I ho retocava i ho deixava finet, ho deixava que bé, finíssim. Que bé. I d'ahir anàvem a això, va vindre el color, i llavors ja van vindre els laboratoris. Clar, clar. Va vindre Levante Color, i se va presentar allí, que ara nosaltres, per acá, lo revelarem, no te tienes que preocupar de nada, tal i qual, per així, per allà. Bé, pues vale, pues provarem. I provam així, però va bé. Bueno, què passa? Després jo tenia una germana meva, aquesta que me va regalar la càmera, estava casada en un francès, que vivia en França. Sí. I aquell i el seu home, el Dido, pues ixe treballava en una productora de cine. Ahà, ostres. Em revelant tot lo del cine, sí. Preparant tot això. I què passa? Allí n'hi ha la pel·lícula de color, pel·lícula de color, dels retalls que n'hi havia quan acaba la pel·lícula, quan això tallen, corten, sí, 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 i tallen això, i aquests trossos, jo li vaig dir a això, que me'ls fiquen en una bobina, i un era d'un metro, de dos metres, de tres metres, de quatre metres, de mig metro, sí. tot trossos. Sí, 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 sí. Però tot, per fer, quan toques la gelatina, claro. I saps quan lo que és el dret, això, perquè té que ser a fosques, en el laboratori, clar, clar, en el quart clar, oscuro, sí, sí. Pues entonces anava jo traient trossos, me'ls posava en els meus xassis, sí. i entonces jo me carregava els xassis, i això. Jo li porto un carrer d'estos a Levante Color va dir que n'hi ha, però era... que no era compatible, que no podia ser, no sé què, vale, pues comprava carrers non dels d'això i me revelaven i anaven treballant. Clar, clar, clar. Però bueno, després va vindre La Fuente, Carlos La Fuente, que ella era de Sinules, Inés, sí. John Bart, sí, sí, era de Sinules. I va vindre perquè treballava en França, Carlos
Carlos Lafuente, que tenia el laboratori en Borriana. Sí. I aplega Lafuente i me ve un dia, mira que voy a montar un laboratorio, si me querías dar trabajo, tal y cual, hombre, pero a ver, pues, ¿qué es lo que haces? Pues dame, le vais a donar un carret, le doy un carret, me el revela y me fa las fotos, sí. Yo me quedé mirando, digo, oye, tú vales, tú eres bueno, esto es lo que a mí me gusta, esto. ¿Tú me podrías revelar esta película? La de eso. Dice, creo que sí. Y eso con la fórmula tal, cual. Y va y me revela. Ostras. Un boom. Dice, això va ser la meva salvació del color. Claro. Me feia unes fotos que no les podia tenir ningú perquè els altres laboratoris no volien fer. Claro. I ell era el xoc, perquè Carlos Lafuente de Borriana, no és per dir-ho, però és el laboratori, si no perdir el millor d'Espanya, per almenys dels més bons d'Espanya. I el tenim ahí una passa. Sí, sí. Jo he treballat des que has començat la fotografia de color, fins quan l'ha acabat, ha treballat sempre ell, perquè ha fet el que jo li manava i el que ell sabia, que és el que me donava molt bones instruccions. Sí, és un laboratori que ara s'ha passat al digital, clar, i ara ja no sé res. Clar. Però entonces, Carlos Lafuente, o sea, Lafuente de Borriana, Mel de Romer, per mi, per mi. Jo he treballat molt a gust en ells perquè això. I ara després ja va vindre, jo en el color, pues fèiem tot el que se feia, com ells ja també ens ajudàvem. Jo anava, m'enviava un carret, me venia, Carlos, esto no me gusta. Dice, ¿qué tal? Y tenia operaris. Arreglo l'operari que t'agarrava, pues te feia, Carlos, por favor, mejorame esto, y no es que estiguera mal tirat, sinó es que estava mal manipulat allí d'això. Sí. I ell m'ho arreglava perfectament. I no he tingut ningú problema en ell, ni en això, ni en pagos, ni en res. Sempre tot correcte. El laboratori de Lafuente. I després ja venien els altres laboratoris, mira, tenemos este precio, tenemos l'altre, pa acá, pa allá, pa enganchamos. I no. I entonces el Carlos, quan va vindre, que això me s'olvidava de dir, sí, pues va anar als fotògrafs i no li donaven ningú faena. Ostres. I jo vaig ser el primer que li vaig dir, Carlos, aguanta, dice, no, me voy a tener que ir, que no me ha dado nadie faena. Ostres. Digo, tú no te vas de aquí. Tú tienes que estar trabajando, que tú te ganarás con todo el público. Lo que tú haces, no lo hace nadie. Ah, y él se va alegrar, que això a mi ho té molt en contra. Home, a mi. Jo he sigut el primer que l'apoyen, clar. I ha durat fins que ha deixat el color. Sí. Jo, del de que tal, ja ells s'apanyen, jo ja no deixo. O sigui que la meva feina ha sigut aixina. I sempre molt exigent per mi mateix. Que bé, que bé. Però jo he volgut sempre complir, sempre puntual a les feines, puntual. Quan m'han cridat un puesto, sempre ho apuntava a tal hora a tal puesto. No ha fet tard en ningun reportatge, només que en un. Ostres! Vaig fer falta en un. Però saps per què? Per què? Perquè quan jo vaig anar, ja me'ls vaig encontrar pel carrer Major venint a la boda pel carrer Major. Perquè vivien allà a la... a Calarrulla, més amunt. Sí. A la part del Sol. Aquella puntada. De la part del Sol anaven aixina. I aquesta vegada me'n recordaré tota la vida que anaven aixina perquè ella anava molt estreteta, anava un passet molt curtet i tenia que anar en temps. Perquè el capellà li va dir, si veniu tard, jo es començaré, i vos faré el que és això, jo es començaré i mira, ja quan aplegareu, i ella, doncs no, però a mi no m'ho va dir, i si van eixir mitja hora antes de casa, jo no vaig fer tard, van eixir més tard. Per això dic jo que no he fet mai tard, perquè si en esta professió fas tard, ja no estàs. Clar, sí, sí. I tens que estar antes, tens que complir. Sí. La feina se té que complir. Ha sigut molt... Que bé. Ara després ja ha vingut el digital,
ja s'han posat, ja m'ha fet major, ja tindré la meva edat a prou avançar, i els ho va donar a les filles, clar, que tinc dues filles que són un cromo. Que meravella, home, i tant, que sí, els coneixem. Les xiques, igual a una que l'altra, fa les fotos 10.000 vegades millor que jo, les fotos, perquè tenen més d'això, i les fan, que si voleu que veu alguna foto a la xica, podreu veure la qualitat de les, de les fotos que sí, fan. Sí, sí, sí. Això les dos, sí, sí, les dos. Però és que vaig muntar dos estudis de fotografia, un en un cop, un així. Sí. I ara, al jo retirar-me, després pues, sortegeu-vos-ho, i d'això, pues, un ha agarrat la de Mocofa, que ara està en Borriana, que està treballant molt bé, sí, bé. I ara està així, està que està així a casa, sí, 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 doncs sí, ella té això i aquella està allà. Clar, i estan fent unes fotos divines i nosaltres a treballar. Clar. Nosaltres han treballat molt. Home, ja m'ho pensa, mare. Han treballat molt, clar, no m'ho han dormit. Ha. Si han fet una perra no volen donar, volen guanyar. Ja, ja, suposo, sí, sí. Volen guanyar. Sí, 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 sí. Però s'han rodat molt, no? Però vostè rodaria per totes les portes. Jo he rodat per tot això. Pues, què vols que te diga? Jo anava de matí, jo tenia en Mocofa jornada de matí en l'estiu de matí i en l'hivern de vesprà. O sigui, tenia mitja jornada perquè no podíem acollir a tots. I ella així sempre continua bé, d'això. Jo ja quan vaig anar, que m'havien ja cuidat pel circo i tot això, ja li vaig dir a l'amo que jo anava a llaurar. A llaurar, en macho? Jo anava en una haca molt bona de Cide Peris. Jo anava a llaurar. I entonces, pues, jo, el que estava dient antes, no volia perquè no volia, jo volia ciment de la terra. Clar, clar. Perquè m'aspirava a aquesta altra cosa. Clar, clar, clar. I l'últim dia que ja vaig anar a treballar, pues, què vaig fer? Pues jo era en maio i vam estar fent cantades, que li feia cantades a la meva nòvia, a la meva nòvia, a totes les xiques per la nit, tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic, hasta que se va fer les 7 o les 8 del matí. I a les 9 tenia que estar jo llaurant. Ostres! Jo anava tot, jo sempre he sigut molt asseat, sempre en corbata, jo he anat tota la vida en corbata. Sí, sí, sí. Saps? Sí, tot sí, això. Sí, jo me mudava i sempre molt estrangerat i molt d'això, sempre he anat a les bots i a tot això, clar, i sempre he anat molt d'això, sí, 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 no és per dir-ho, sí, ho pot dir la gent. Sí. I ja me s'acaba això i jo pues, dic, a clavar, pues, vaig tindre que, tinc que anar a treballar. Clar, clar. Me'n vaig a la faena, i conforme anàvem mudant, en sabates, corbates i això, agarra l'arca d'ahir que estava en este carrer, sí, en este carrer tenia un d'això, sí, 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 Peris, ahir, i agarra l'arca d'això i a les 9 estava llaurant això. Ostres. I què passa? Jo no portava altra roba, no podia mudar-me. De ninguna manera, jo tenia que treballar. Clar. Jo era tot això. Clar. I què passa? Que al costat estaven uns amics meus, uns amics que tenien un altre hotel i me veuen. Jo sol camón i sol cavall, acá, acá, eh? I aquell, ei Martín, ei, corbateta, la corbateta! Dic, és que avui és l'últim dia que treballi. I va posar la corbata, però no era així, va ser per això. Jo avui és l'últim dia que treballi. I el corbateta, llaurant a l'això, i ve l'amo, diu, què fas tu? Dic, ui, perquè ja no vull treballar més. Ja, desgraciat, tot desgraciat. I ara me'n vaig a treballar en un circo. Ui, desgraciat, tu que has d'anar, tu que has de fer tu, tu què? Dic, vaig a tocar la... Correu! Tu, tota la vida a llaurar. Dic, jo he acabat. Sí, sí. Dic, jo he acabat, jo ara acabaré amb això i jo ja me'n tinc que anar tal dia, me'n tinc que anar a Sant Carlos de la Ràpida, que vam començar d'allí, sí, fins a Bilbao. Tot l'euro està allà dalt. I d'ahir, i tots els amics quan me veuen, hola, què, la corbateta? I això és veritat. Això t'ho pot dir mig poble. Sí, sí, sí. T'ho pot dir, perquè vaig fer així, ja dic, ja no sé, i ja, des d'entonces, ja no he anat més a la terra. I per això ja volia... Un dia que ho diguera. I l'eslògan que tenies? Eh? L'eslògan que tenies? Ah, i l'eslògan?
vaig anar amb un cofre un dia, i clar, com la gent estava tot això, estàvem fent un teatre no sé què dia d'això, jo estava fent-li foto d'això, i des del palco sempre va dir una paraula: ¡Foto Pérez, que sales más guapo de lo que eres! ¡Foto Pérez, que sales más guapo de lo que eres! Dic, també se pot dir al revés, que sales más feo de lo que eres. ¡No, no, Foto Pérez, que sales más guapo de lo que eres! I d'ahí ell ha corregut que tot, encara vaig anar pel carrer, sí. Foto Pérez, saps més guapo de lo que eres. Pues, que o sigui que ha tingut aquestes coses, i pues, si vos contaria... No, ja m'ho pensé, ja m'ho pensé. En això del bescúter este, el bescúter, sí. Pues feia foto jo, això li vaig comprar a l'Orangel d'ahí del banc de crèdit, el banc de crèdit. Les vaig comprar per feia fotos en ell, una barbaritat, perquè diu, ui, això m'anirà bé, anava a comprar-me una Vespa. I el de la caixa diu, aquell batxero, diu, on vas amb tants diners? Dic, ai, és que vaig a comprar-me una Vespa. Diu, compra-li el bescúter del director, que va comprar-se un cotxe. Clar, clar, clar. Va comprar-se uns 600, eh? Ja, anava a comprar-se un 600. Clar, clar. I vaig a comprar-se un cotxe i comprar-li el bescúter, que això t'anirà millor que... Són quatre rodes, millor clar, que una Vespa pots clar, caure. Clar, clar, clar. I una vegada vaig caure en un mobilet, jo tenia un mobilet, i d'això hi vaig caure i me vaig fer mal a la mà. Però bueno, i vaig i no el vaig comprar, però això va ser un gran èxit per mi. Per les fotos, clar, clar. Per fer fotos, i pujava xiquets, a les xiques, això, i els parells, això, i tot, d'això, i les fotos. Posava allà al jardí, i fèiem cola. Clar, vostè diria a fires, no? Sí, a fires, no, a la mar, anava a Peníscola. Ostres! A Peníscola anàvem en este tuc, un motorbillers, però era d'estiró, això. No, mentira, tenia botó. Ah, hosti, arrencava el botó. Però se gastava molt fàcil la bateria, de tant d'això. Però no tenia marxa atrás. Jo vaig fer el carnet de conduir i me'l vaig fer portat de sol, perquè tenia que tenir el carnet, i tenia que pujar-lo a una rampeta perquè baixara de recules, per fer la L. I la feia perfecta, una cosa, la feia perfecta. I me'n vaig examinar-me i l'instructor que teníem fa, no, tu ja ho fas massa bé, ara que practiquem estos dos, l'Oi i l'altre, sí. I va, i ells, va, com practiquen, van i fan la LB, jo vaig a fer la L i me quedo un poquet d'això més suspèn. Ostres! Boca de l'home, ja m'ha sorprès. Però llavors el que farem? Ja m'ha sorprès, ara vosaltres l'ha provat o no? Però bueno, però després vaig anar a Villarreal, i me van, perquè m'havien suspès també de la teòrica, perquè no havia estudiat quasi, però després ja vaig estudiar bé, i a Villarreal me va tocar el canari, que suspenia tots, i diu, ui, el que t'ha tocat, això no t'aprovarà, no? Tranquil que t'aprovarà, que no? Vaig i faig la teòrica, aprovado. Vale. A la pràctica, posa el cotxe ahí. Allà en el cementeri n'hi ha això, els calos de Xina, sí, sí, sí. Faig de recules i feia en el cotxe de l'acadèmia, el vaig fer durant 3 dies i ho vaig fer perfecte. Doncs pues ara jo me la jugue, en tots els que vulgueu, me la jugue, qui aparca millor que jo. Ah, amigo. A un cap el cotxe te'l posa, és o no? És o no? Ho tinc comprovat. En Moncofa un dia, a veure això de l'embarcament eixe... Papà, i aparcar d'aigua. No. I l'he d'aparcar d'aigua. Sí. Que no digues tant. I entonces, aparquem i veig un puestet i dic, vale, ahí cabrà, no cabrà. Recule i dic a la dedicada, i ella diu, sí que el posaràs. De recul, i tocant del darrere i del de davant, plan i el clave, i es quedaria una coseta així davant i una coseta així darrere. Quan tornem,
el cotxe estava igual, en el mateix puesto. I n'hi allí unes persones majors, de l'edat meva d'ara, però majors allí n'hi ha dos o tres allà, diu, ah, pues te l'han deixat boix el cotxe, a veure com eixiràs. Ja veure com eixiràs. Però si l'ha posat també el trauré, diu, tu l'has posat allí? Ah, ho sabràs. Fica't això, xup, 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 i va, ole! I així de com t'he dit, no fa molt, així, encara. No, un... Bueno, ahí baix al jardí. Anàvem, estava jo i a part que en al jardí, a part que n'hi ha uns romanos al cantó de dalt, i estàvem mirant, dice, no lo pondrà, se jugaven, no lo pone, sí lo pone, no lo pone, sí lo pone, no lo pone. Vaig jo i clac, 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 que el pose. I a la que cruza la carretera es comencen a aplaudir. Diu, què passa? Dice, ¿por qué eres el mejor conductor que he visto en mi vida? L'has puesto a dedo. I me van suspendre d'això. Però després vaig dependre. Algo más? Bueno, si en Nules se viene... Així en Nules, al principi de seu, suposa, érem per almenys tres fotògrafos, no? Sí, érem... Primer estàvem... N'hi havia tres fotògrafos, primer estava Escrich, el principal, Escrich és el de Cuna. Lo que no has dicho es cuando estabas en la calle Mayor y luego viniste aquí mira, y lo de... Bueno, pues mira, primer estava jo allà en el J. Martina. Sí. El J. Martina, quan era la paqueteria. Sí, sí. Entonces estava un municipal que encara viu, Anton, el coneixes? Sí, sí, sí. Anton, sí, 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 era també fotògraf. Fotògraf, sí, sí, sí. Se va fer fotògraf i estàvem de front en front. Mm. No, jo no puc dir qui feia més ni menys perquè això no se pot dir, no? No. Seria falta d'això. Sí, sí, no. Entonces estava Escrich, que era el que era bo, el fotògraf de... el millor. Sí, sí, sí. O sigui, estàvem els tres. Sí, sí. Estàvem els tres. Després, Anton, pel que fora, se va retirar. Uh-huh. Va vindre un altre senyor, així, que estava per així pel Teatre Alcàsser, uh-huh. que era Foto Romero, també, que ell també era d'estudi igual com Escrich, sí, sí, que sí, també sí. Era molt bo, aquell home també ho feia molt bé, Foto Romero. I després se va posar. Després ja este senyor se va anar a la vall, no sé on se va anar, uh-huh. i mos van quedar Escrich i jo. Uh-huh. Escrich i jo, pues tenien molt bona relació. L'han tingut sempre des que jo he acabat. Perquè les comunions, quan venien comunions, pues bueno, pues este diumenge el fas tu i l'altre el fas jo. No volien competència. Venien, quan fèiem la... que tindríeu les... això, les confirmacions. Pues bueno, pues on guanyes fas jo i l'any que ve les fas tu. I estaven molt bé, i això és molt bo pel això. No tenien competència. Posar els preus, què posem el preu? Pugem una miqueta? Ah, pues sí, pugem-lo. I ell de vegades, jo era més comerciant, i feia, Rafael, tenia que posar una miqueta perquè mos costa, mos han pujat el paper, mos han pujat això, i nosaltres continuem venent això. Anem a pujar el coste més que mos han pujat, i pujo, no mos pagarà ningú! I no, no, provem. I una vegada estàvem fent descarneig, i jo li dic, mira, Rafael, ara que antes has començat a fer-los, pues, si mos guanyem el que mos costa el paper o d'això, pues, tenim una ajudeta i podíem fer això, què te pareix? No, que això... estan a viatge a l'altre preu i ara que van a fer els carnets, això, dic, Rafael, pues pugem-lo, va, per favor, pugem-lo aquesta miqueta que mos ajudarà molt. Ala, pues va, pugem-los. I ell estava, era un poquet tímid, l'home era molt formal, molt sí, això, sí, sí, sí. I no volia. I al final, me crida, Martín, tu saps que no diu ningú res? Això va bé aixina. Pues home, pues si mos guanyem un poquet, per això. Ala, pues vale, pues sí. I ell ahir va agarrar confiança i li posa, mira, lo que tu digues, pues pugem això o allò. I tots estaven, pues ell feia el mateix preu que jo i el que ell. Jo, encara que no era tan fotògraf com ell, jo respectava els preus, perquè si no és un problema de, com te diré, no pots fer-li la competència, clar, i més a un superior. Clar, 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 clar. I més a un superior, sí, sí, que sí, sí, era sí. Molt bo, molt bo. I d'ahir a ahir, pues mira, mos han portat molt bé sempre. Que bé. I això és molt bonico, que hi hagi companyerisme. Sí.
quan mos veiem, pues ala, pues ala, pues mira, pues tu agarra eixa fila i jo agarraré esta. I això és molt bonic. Després ja reparties a gust, perquè si no, si te fa la competència, corre a portar això, corre a portar allò, a veure qui ho porta primer, i això és un lío. Sí, sí, sí. Això no se pot fer així. Sí, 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 sí. Ho sento que tindre d'això i té que tindre companyerisme, té que ajudar-se uns altres. A vegades li s'estropeava un flac, jo li deixava el meu, me deixava allà a mi, mos han deixat a vegades coses que mos feien falta, mos diem coses que el que feia ho feia l'altre, i això era molt bonic, era molt bonic. Jo ho he viscut així, i les meves filles, pues, jo he procurat que elles això, perquè els fills tenen que superar els pares. Ah, clar, si no superen, no adelantem l'essència. Sí, sí. Tenen que superar, i elles ens han superat molt. El control que portàvem entonces, sí. El control que teníem entonces... Un carnet de fotògrafo. Teníem el carnet de fotògrafo, heus, i després el del fiscal. Uh-huh. Vosaltres teníem que portar estos carnets, a veure on estan. Sí, no pensava que... No pensava que després... Ara estarà així, estarà així. Clar. Per cada càmera que portava jo feia això, que llavors les imprimides les feia allà. Després ho veiem. Ara després fem una passada. Estos carnets, sí. Són els que treballàvem de fotògrafo ambulante. Uh-huh. I tenies que tindre permís fins de Madrid. Que barbaritat. De Madrid i d'ací de la... Que barbaritat. Si no sabíem res d'això, eh? Tenies que portar així l'impuesto d'este. Tenies que portar... Tenies es que pagar, tindre este carnet. Mare meva. Tenies que tindre... Sempre tenies que estar ben preparat. Si sí, no, no sí, podies sí, treballar. Mare meva. Jo quan va vindre... El rei, d'això, pues, teníem que portar un distintiu, sí, teníem que presentar això, ostres. Que va vindre ell i la sí, reina, sí, que va passar clar, així, i per poder fer fotos tenies que presentar la teva acreditació. Sí, o sigui, teníem que tindre tot el... Això, i estar... estar escrit en totes les... d'això, tot això, veus? Gobierno civil, civil, tot tenia que estar preparat de documentació. O sigui que jo he estat sempre al punt de tot això. Jo no puc dir altra cosa, només que estic molt agraït del poble de Nules, perquè és el que m'ha fet. Clar, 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 clar. Sí, sí, sí. I m'emociona. No, i tant, no. Perquè a mi m'han respectat molt el poble de Nules. Sí, sí. I ara encara que me veuen sempre fotopedres, sempre això, sempre estan i això va molt. Que bé, sí. Jo ha estat molt a gust. Jo haguera treballat, mira si m'agradava la fotografia, sí. Jo haguera treballat de baix. De baix haguera fet fotos sí, l'entenc. Perquè m'agradava, jo l'ha viscut sí. Com si fos una cosa bé, jo no sé, jo l'haguera fet fotos de baix. De vegades perquè m'agradava. Sí, sí, l'ha sí, feta sí. Per pura... Això, jo quan me centre sí, sí. En un treball, me centre ahir, jo m'he sentat a la fotografia i me vaig deixar la música. Me vaig deixar la música per complet perquè tenia que estar ahir i atendre clar, la fotografia. Clar. Jo en la fotografia. Jo m'alçava de nit, me preparava i sempre tot preparat. Ara què passa? Ara m'ho ha deixat tot. Pues ara ha agarrat la música, altra vegada. Ja m'ho has contat. Ha agarrat la música i entonces, pues, feia falta un bateria en el xau. Dic, pues que no teniu bateria, pues ja la tocaré jo. Que no, què passa? Ja, pues si d'això, prova a veure. Prova, pues sí que val. I això, pues ja estic 5 anys tocant la bateria en el centro, el CEAM, sí, sí. En los veteranos. Sí, sí, sí. L'orquestra de los veteranos de la CEAM. I a veure, tots els dissabtes van. Ja toquem, ara tenim un piano, un trompeta, que és molt bo, això, un pianista molt bo, clar. I ahir el més ruïn sóc jo, però és igual, però ahir va.